porta un vestit confeccionat a paper pinotxa a dos colors, en negre i fúcsia. Forma de base curt, amb escot quadrat i amb tirants. Detall de fulles superposades i color que cobreix el baix del vestit fins al maluc, escot i cises. Completa el conjunt un cinturó negre en la cintura. Gracias.